Hola, bona nit. Contava el setmanari d'informació comarcal Notícies en el seu número 3, corresponent al 26 d'octubre de 1993, com el naixement d'aquest mitjà de comunicació escrit amb motiu d'un sexenni no era la primera vegada en la història que passava. En pàgines interiors, la revisteta apuntava que al 1897 una revista naixia pel 34 sexenni. Resulta que per aquelles festes de fa més de 100 anys, en una reunió entre els alers dels gremis, baix la presidència de l'alcalde Silvestre Fígols, celebrada el 19 de maig de 1897, s'acordava la publicació d'una revista quinzenal que va estar dirigida per mossèn Julián San Juan, sent l'administrador Jaime Bordàs. El motiu d'eixa publicació era provocar l'entusiasme dels morellans per a que eixe 34 sexenni no fora menys que els anteriors i, com s'apunta textualment, complimentar amb la devoció i l'esmero amb què els morellans venen fent amb la Verge de Vallivana. El mes d'octubre de 1987, l'arxipestre Pedro Maria Zaragoza va voler fer més lluïda a l'església de Morella i s'acabaven també les obres de la Capella de la Comunió, on es fan actualment les misses entre setmana. Les cròniques apunten que els morellans van afirmar que la nova capella era com una tasseta de plata de bonica que va quedar. A més, també començaven unes obres al retaule de l'altar major per a deixar-lo impecable de cara a eixes 34enes festes sexenals. Per una altra banda, contava el setmanari Informació Comarcal Notícies en el número 8, corresponent al 26 de novembre de 1993, com per al 50 sexenni perillava l'entrada de la Mare de Déu, ja que al començament de l'hivern l'empresa Batalla paralitzava les obres de la remodelació de la plaça Colón per problemes econòmics. Tant des de l'Ajuntament de Morella com des de la Generalitat Valenciana s'apuntava que era una qüestió interna de l'empresa i no responsabilitat de les institucions, que en tot cas farien el possible per a solucionar el problema. Encara que en números posteriors del setmanari, com per exemple al mes de febrer de 1994, s'informava que les obres ja s'havien reprès i que tindrien que estar acabades abans del 21 de juny, dos mesos abans de l'emblemàtica entrada de la Mare de Déu no va ser així. La inauguració oficial de la remodelació de les places de Colón i Estudis no va ser fins el dia abans que arribara la patrona, que va ser l'encarregada d'estrenar aquest nou espai morellà. Just a temps, titulava el setmanari d'informació comarcal. D'això ja fa un fum d'anys, és a dir, quatre sexennis. És divendres 3 d'agost del 2018, falten 15 dies per al començament del sexenni i així comença el nostre estiu. No volem ser pesats, però hasta ma mare m'ho pregunta tots els dies. Així que, un dia més, abans de començar i per a que vagin memoritzant-ho, els tornem a recordar els horaris dels principals programes de Nord a partir d'aquesta setmana. A les 9 de la nit tenen l'informatiu Nord Notícies i a les 9 i mitja, a continuació, el nostre estiu. I si són dels que prefereixen veure la tele al migdia, a les 2 l'informatiu Nord Notícies i a les 2 i mitja el nostre estiu. És molt fàcil de recordar. Poden connectar amb Nord a les 9 de la nit, a les 9 del matí, a les 2 del migdia o també a les 2 de la matinà. Avui, al nostre estiu, tindrem el treball del paper al carrer de la Mare de Déu. És el carrer que rep el nom de la patrona i un dels més llargs de Morella. Els mateixos veïns expliquen que el carrer paral·lel a aquest, per la part de baix, es correspon a quatre trams diferents, mentre que al carrer Verge de Vallivana el mateix tros el fan els mateixos veïns amb una mateixa temàtica. No ens expliquen què veurem, però sí ens donen pistes. Han reciclat algun material del sexenni anterior i el dia que vam anar a visitar-los al taller, al mes de maig, estàvem fent molta fulleta. Ho recordarem a la següent notícia. El sexenni es presenta a Tortosa. Com es fa habitualment en anys d'anunci de sexenni, representants municipals, en aquest cas encapçalats per l'alcalde de Morella, Ramsés Ripollès, s'han desplaçat fins a aquesta localitat que forma part de la Ruta dels Tres Reis per tal de donar a conèixer les festes més importants que té Morella. Continua la Setmana de la Joventut. Un dels darrers actes ha sigut organitzat aquest matí del divendres per Creu Roja.
Aquesta entitat habitualment organitza actes al llarg de l'any arreu de la comarca i en aquesta ocasió s'ha volcat de nou en els més menuts durant aquesta setmana especialment dedicada per a ells. El pregoner de les festes. Com fem cada any, des d'en fa més de 20, 24 hores abans del pregó de festes de Morella, tenim al plató del nostre estiu el pregoner de l'any. Enguany, l'historiador i director de Museus de Morella, Carles Sangüesa. Bona nit, Anna. Bona nit, Juan Antonio. Efectivament, avui, com sol passar, la vespre del començament de les festes de Morella, així, al ser de les entrevistes del nostre estiu, portem al pregoner. No, segurament n'hi ha ningú en aquests instants que no sàpiga que és l'historiador i director de Museus de Morella, Carles Sangüesa, l'encarregat enguany d'inaugurar les festes. En ell parlarem d'ací uns momentets. Gràcies, Anna. Cinema a la fresca ha estat una altra de les activitats que s'han dut a terme dins dels actes de la Setmana de la Joventut. Una projecció de cinema a l'aire lliure que també és un clàssic d'aquesta primera setmana d'agost. En altres ocasions s'ha fet al Prat de l'Alameda o fins i tot a la plaça de Bous. Enguany ha acollit la projecció de La Tribu, la plaça Colón. Dime por qué estás aquí. I avui estem ací a la plaça Colón, a la recta final de la Setmana de Joventut de Morella, on Creu Roja està organitzant unes activitats just ahir per als més menuts d'ací del poble. Anem a veure què mos contem. No me cuentes más porque no te voy a escuchar. Pues bueno, com se dieu? Marc. Adrián. I jo sóc Inés. I jo Candela. I de quina casa sou? Jo què sé. De casa 13. De casa 13? Ué, de casa Tosca, no? Sí. I què esteu fent avui ací a la plaça Colón? Jugar. Jugar? Sí, i a què heu jugat? Per exemple, me conteu? Al 3 en ratlla. I a què més? Ja està. Ja està, el 3 en ratlla soles? Però si n'hi ha molts de jocs? Hem jugat al 4 en ratlla. Hem jugat al 4 en ratlla també. El 4 en ratlla ja està? Sí. I aquesta setmana què has fet? Perquè hi ha hagut moltes activitats, no? Sí. N'hi ha moltes, són superdivertits i... Què tal també? Anar a veure la pel·lícula d'ahir. Què més heu fet? També vam anar a veure el teatre. Hem anat a veure els teatres, el de los tres perritos así, sí, i el de la nevera. He anat a jugar a la plaça Colón, avui n'hi ha jocs, i ahir n'hi havia un teatre a l'Alameda. I antes d'ahir, així a la plaça Colón. També hem anat a un taller de magdalenes. I van deixar bones? Sí. Ja se les heu menjat? Sí. I de quin color les vau fer? Jo les vaig tirar un poc boletes de xocolata i una pasta dins d'unes bosses. I també van quedar bones. Teníem un mantel per no tacar-nos. Pues bueno, ara ja estem en la part un poquet més sèria en l'organització. Contem-vos un poquet què heu fet avui. Bueno, pues avui estem fent xocs aixina per als més menuts i jovens, que no han vingut molt grans, però és pels menuts. Són un poc xocs de carrer de taula, a l'aire lliure. I s'espereu aquesta participació? Bueno, jo m'esperava la millor participació més jove, perquè tenint en compte que era la Setmana de la Joventut, volíem fer alguna cosa dirigit per joves i per infants també. I vam pensar, farem un torneig de xocs de taula. I la veritat que han vingut tot molt infants, però bueno, que també els xocs estan per totes les edats. Bueno, des de Creu Roja porteu, durant tot l'any feu activitats, contem-vos un poquet quina és la vostra tasca, quina animes anàcia a la joventut. Bueno, pues jo estic en la zona del Maestrat, estem treballant en... en les coves de Vinromà, en Sant Mateu, en Albocàsser i Rossell, i ella està en la zona dels ports. Sí, per Inspiració en Esports el que fem és això, activitats de fomentar la participació infantil i juvenil i ara en estiu pues, ja tenen molt de temps lliure i van a la piscina i en hivern pues, fem activitats en els casals, més activitats tancades en un espai. Pues bueno, i també tenim ací la part que no, tampoc no són dos xiquets ací. Què has venit a fer aquí avui? Pues he venido a merendar porque estoy en la residencia que ya tengo mis 88 años. Pero desde luego, pues quiero ver a mis nietos y mis hijos y aquí España, que es una maravilla. ¿Eso lo hace usted? Sí.
¿Y cómo lo hace? Con el ganchillo. ¿Con el ganchillo? ¿Y hace muchos o...? Bueno, hago para, si me dicen que les gusta, pues tengo una poquita de lana y entonces me pongo y hago esto. Ah, pues muy bonito, ¿no? También pinto, porque tengo el abanico y lo pinté. Ah, ¿pintas abanicos? No abanicos, sino pinto libros. Hoy 4 o 5 libros, una cosa bellísima, parecía foto de bien hecho. Porque no es porque lo diga yo, pero no me salgo de la raya. Y ya son 88 años que tengo, pero no me tiembla la mano ninguna, porque entonces es el chiste ese que dice el chiquillo: mamá, tengo ganas de hacer pipí. Dice, ay, venga, que te llevo. Dice, no, que me lleve la abuela que le tiembla la mano. Está se muy divertido para todos, se la chuli y así nada se la divertí para todos. Por yo me pasan a Vinaros y a Peñíscola, voré a Peñíscola a los 40 Summer Live. Sí, ¿y qué va a actuar? Por ejemplo, hemos contado algo que va a actuar. Aitana Guerra y Ana. ¿Y eres fan de ellas? Bueno, menos o menos. Menos o menos, esa la cansó. No mol, pero algo. ¿Vos ganes un troset? Voy a sentir la noche, no es para mí, sino... Me tengo que cuidar a mi hermana que está coixa. ¿Ah, sí? Sí. ¿Es que qué le va a pasar? Contámoslo. Que se va a caer a un forat que no había un albarge baix de 7 metros y se va a caer dins. ¿Y aún va a ser a la pleca, eso, no? Sí. Es que... ¿Tú eres de plequero? No. ¿No? Encara no te agrada eso de la pleca. A vos torejaré y tot això. Així que tu eres torero. Sí. I després ve el sexeni. Serà algun puesto el sexeni? Sí. Llauradors. És llaurador? Bueno, expliques un poquet aquesta dansa de què va. Va de fer el pas i de tocar les castanyetes. I quants ne sou? 18 entre tots. Perquè clar, hi ha xics i xiques. Sí. 9 i 9. 9 i 9. I des de quan fa que ensaieu? Des de que vas començar... Bueno, no ho sé. Jo de teixidor. Bueno, expliques un poquet aquesta dansa de què va. Pues... d'anar tocant les castanyetes, fer el pas... I quan mos marquen els números... que ne tenim 7. Cada número és un caragol i nosaltres ja sabem quin caragol tenim que fer. Jo és que la dansa dels teixidors. Jo dels pelegrins. I tens a la poesia, ja? Sí. Mos diràs, al final un viva Sant Roque els Quintos, o no? Sí, vale, viva Sant Roque els Quintos i el gos. Visca Sant Roque i el gos. I està preparada ja per este agosto tan festivo, con el sexen i todo esto? Claro, estoy preparada en el momento que se ponen a bailar y estoy yo mirando. Y esos chiques que suben para arriba y ponen los pies y le dan la vuelta, digo, madre mía. Hombre, los torneros. Qué bonito, bonito, me gusta mucho. Jo tindré que eixir de capellanet alguns dies per tornar. Home! I llavors tornarem. I ja te saps l'Ave Maristela? Sí. Si no hi ha peletes, no hi ha cançonetes. Pues ara estem així en la voluntària de Morella. Contamos, Ivana, què estàs fent avui així? Així estem fent jocs, com per exemple així podeu veure, jocs de la taula, com per a totes les edats, i també poden pintar, dibuixar, el que vulguin. I després a la taula, ahir també poden fer-se una foto, al fotocol, este de la Creu Roja Joventut. Sí. Si s'animen, pues, a fer fotos. I tu com vas començar a ser voluntària Creu Roja? Jo quan me va dir Inés que si volia ser de la Creu Roja, jo vaig dir que sí que volia ser. I me va agradar pues, l'experiència aquesta tan xula que la gent vull que s'animen i que participen. Bueno, s'ha sigut tot així a la Setmana de Joventut. S'ha acabat avui en els tallers de Creu Roja i a la plaça Colón. Esta nit s'acabarà la festa del Gremi de la Joventut. Mos despedim. Adéu! Adéu! Don Fidel. La plaça Colón de Morella ha sigut la localització escollida per a una de les activitats estrella de la Setmana de la Joventut, el cinema a la fresca.
Aquest dijous per la nit, la plaça s'ha plenat de gom a gom per a gaudir de la pel·lícula La tribu, un film de Fernando Colomo que compta amb la participació de Paco León i Carmen Machi, entre d'altres. Aquest cinema a la fresca és una de les activitats més esperades cada any a la Setmana de la Joventut. En altres edicions, la pel·lícula s'ha projectat al Prat de l'Alameda o fins i tot a la plaça de Bous. Enguany, la plaça Colón ha agafat el relleu. Les escaletes d'eixa plaça han servit com a pati de butaques improvisat en una vetllada plena d'alegria i diversió on tots els que s'han animat han pogut gaudir de la màgia del cinema a la fresca. La verdad es que no. Oye, ¿puedes en mi lugar, por favor? Esto también es un trago para mí, no te creas. ¿Qué dices? No, que no te muevas. No, estoy en difícil. Se está asustando, llama a la doctora, por favor. Si no pasa nada, tranquilo, tranquilo. Túmbate un poquito, ahora, ahora. ¿Ve usted esa zona más oscura? Sí, opa. Enséñale fotos, cuéntale cosas. Dels primers actes de les festes dels Bous de Sant Roc de Morella són els pelegrins, però l'obertura oficial és un pregó des del balcó de l'Ajuntament. En un any especial com aquest per a Morella, ja que se celebra el 54è sexenni, s'ha escollit també a una persona especial, molt vinculada a la vida morellana en molts aspectes. És Carlos Angüesa, historiador i director de la xarxa de museus de Morella, qui ha estat elegit per a dirigir-se als morellans i morellanes des del balcó de l'Ajuntament i donar inici a les festes de la ciutat. A més del seu treball en els museus de la ciutat, cal destacar la seva implicació en la divulgació de la història de la nostra ciutat, així com la participació permanent en la programació cultural i el cicle festiu i de tradicions de Morella. De tot això i de molt més, en parlem en l'entrevista d'aquesta nit. Bona nit, Anna. Hola de nou. Els ho comentàvem abans, sempre ho fem. La vespre de començar les festes parlem un poc en el pregoner, enguany, en el senyor Carles Angüesa, en el que hem parlat doncs, ben a sovint, així, a molts altres indrets, per moltes altres coses, perquè afortunadament coses d'història, de patrimoni, exposicions, n'hi ha moltes al llarg de tot l'any, no fa falta que sigui sexenni, no? Exactament, sí, sí, sempre que tinc ocasió i voleu i puc, doncs vinc així, com tot el que fa falta contar de Morella, de tot, vull dir, sóc un llibre obert, i si falta parlar d'història, parlo. I si falta parlar d'ofregits, parlo d'ofregits. L'ofregit no te demanarem. Pues no ho bueno. Sé, vas a parlar d'ous fregits al pregó? No, però pues vull dir una cosa. És una anècdota que m'agrada perquè la colla nostra d'amics, fa molts anys que el dia del pregó, el dia que el sopar de carafals que diem nosaltres, pues anem a sopar tots junts, tenim ja costum. Bona costum, i setem un poc les festes, no? I a sopar us cal demanar. Jo sempre me demano, sempre, ous fregits en pernil, sempre. I doncs, no, m'agrany, és una cosa, vull dir, és una cosa, per això vull dir, vull parlar d'ous fregits, que a mi és un sopar, que sopar de carafals de sempre dels amics meus, ous fregits en pernil, i pataques. Ous fregits en pernil. No, sense desvellar-nos de què parlaràs al pregó, perquè per això estarem allí, com molta gent del poble, suposo, demà dissabte a les 9, des del balcó de l'Ajuntament, però segur, jo quasi estic convençuda de que tocaràs un poquet la fibra, no? La fibra de la solidaritat. Sí, per supòs que sí. Quan te diuen una cosa així, pues, el primer que dius, bueno, i jo, no sé, no sé dir que no, en moltes coses, no? Entonces, pues, no. I li vaig dir al cap de les empreses, no t'he dit que no, vale, ho faré. Però sí, jo dic que tinc que parlar, no? Perquè jo crec que parlar de festa per parlar de festa és tonteria, la festa cal viure, la festa parlar per parlar, bueno, jo què sé, no? Entonces, però n'hi ha que parlar. De Morella n'hi ha que parlar, de patrimoni n'hi ha que parlar, d'història n'hi ha que parlar i de solidaritat n'hi ha que parlar. En cap moment, i després t'assuste, no?, de poder dir, ostres, vas escrivint, vas fent, costa, vas a gran idees, vas per un carreret de puntes, quatre coses, vas cavilant un poquet i vas prenent notes, no? I després vas fent, i quan ja portes, bueno, pot ser mai que passa, no? Però hi ha una sèrie de coses que no puc deixar de parlar, vull dir, són coses evidents, tots me coneixen, tots saben com soc, i seria per mi un error no dir les coses sense algú me dir, no vols faràs plorar? Dic, no, en cap moment, però tampoc vos faré descollonar-vos de risa, coses clares. Bueno, serà animat, però hi haurà un moment per tot, que, sí, no? Sí. Que és com tenen també, com són les festes, no? Perquè al final
també tenen que hi haver moments per a reflexionar. Claro, sí, sí, és evident. Vull dir que jo sóc el primer que quan hi ha festa faig festa, me poso dins la festa, no? Però, no sé, evadir-te de tot perquè és festa i desenxufar, per dir-ho així, jo no sé fer-ho. Jo sí, no sé fer-ho. Vull dir, si en el moment de festes sorgís qualque cosa o si és qualsevol notícia, vull dir, no tindré aquesta sensibilitat, per això seria un error gravíssim. No està renyit d'una cosa a l'altra, jo sempre ho dic, vull dir que no està renyit el fer festa en estar compromès i en estar clavat dins de històries compromeses, pues, que poden ser motiu de festa al mateix temps en el sentit de solidaritat i de compromís, no? Però clar que sí. Però està fastidiat sempre molt, perquè a vegades n'hem parlat, que hi haguen unes dates propícies per a ser solidaris, com pot ser les festes de Nadal, i la resta de l'any la gent s'oblida una mica de tot el que passa. Sí, però això és un poc màrqueting, eh? Això és un poc màrqueting. És tot l'any. Vull dir que això són coses que... El que sí que tendeix a, quan aplega l'estiu, la gent a deixar coses, no? A oblidar-se de moltes coses i quan torna setembre, octubre, reprendre-ho, no? Jo no, vull dir que sí que estàs immers en una festa, i el que és tonteria és aplegar allà i fotre un apocalíptic com Sant Vicent Ferrer, que això no us cal patir. Aunque estiguem en any vicentí. Ni pensar-ho, perquè la mort de Sant Vicent durant 4 hores. 4 hores de sermó. No, no es mereix ningú, no es mereix ningú, però deuen ser sermons. Jo faré un pregó de 15-20 minuts, com a molt. Que algú em va dir, no facis molt llarg, jo, i no t'he fet. I li feia, potser 10-12 minuts, home, més! Vull dir que cada un demana una cosa. És molt difícil, jo que he sota molts de pregons, d'antes, era aquells d'antes, que allò eren infumables, així no ho dic, que la gent no sabia ni el que diuen, no? Però, i molts cansinos, però n'hi ha altres que escoltagen, per igual que escoltar el pregoner, perquè repetis que és que parlar només de festa per festa és quasi impossible, perquè què has de dir? I repetir una cosa clara, la festa n'hi ha que viu-la. Pregoner, que és una paraula per encetar una festa, però antes era un ofici que ja no tenim. Bueno, sí, però pregoner de festa. Vull dir, el pregoner era aquella persona que pregonai els bandos oficials o bé coses que li dien la gent, li donaven els diners, o bé, doncs, per exemple, si n'hi havia peix o si n'hi havia no sé què, o coses així, no? També antes hi havia un nom que seria voz pública, i que també entrem en la república, seria voz pública, no? I jo he cregut tres pregones. Vull dir que, entonces, però després el pregoner de festa antes seguien mantenedors de festes. Mantenedor. També era una paraula, bueno, que tampoc era mantenedor de festes, però seria un mantenedor de festes que sempre eren de fora, i la gent, bueno, pues, anava a escoltar perquè tenia que anar a escoltar, i se n'anava cap a casa. A parlar del pregoner, sí, pregone, és cert tipus, sí, però fa un pregó festiu, intenta fer-lo festiu, intenta fer-lo alegre, de les festes, el que sé que les festes i la gent pues, li pot agradar o no li pot agradar, però bueno, hi va. Però t'ha fet goig que en any de sexeni t'haguen dit, Carlos, per què no fas tu el pregó? Perquè el sexeni és història nostra, és sí, part del nostre sí. Identitari, no? Entonces, tu que t'agrada tant... Ho diré, no vaig a dir-vos el pregó ara, però ho diré, vull dir perquè quan m'ho diuen, pues repetís que he dit antes, jo no sé dir que no, i l'alcalde em diu, te vull dir una cosa que m'has de dir, que no me pots dir que no, i que ai, mare de Déu, entonces vull dir que, vale, i entonces, pues sí, perquè jo, i més l'any de sexeni, no? Bueno, i les seues raons, li t'està donant les seues raons, i diu, bueno, jo no diré com, no, perquè jo no m'apareix, perquè no sé quantos, aquestes coses, encara van a gloriar-se, no, pues ho accepto, i dins d'acceptar-ho, entonces, pues, un cabilo diu, bueno, pues no sols són unes festes normals, sinó que és un any de sexeni. Molt especial per Morella i molt especial per mi. Jo el sexeni el visc des del primer moment que m'equilde per al carrer. M'agrada. És una festa que reconec que, sent difícil, sent una festa complicada, també diria alguna cosa del sexeni, com no, vull dir que vull parlar del sexeni, no? Pues m'agrada. Encara que el micròfon tancat diem, ja vol dir setembre. Sí, perquè també és molt difícil el fer festa i treballar. Jo he viscut sexenis meravellosos, la joventut, que el recordo, vamos, de viure festa, la festa, i després, pues, menys, perquè te compliques la vida, perquè vas treballant, perquè no pots fer el que vols, perquè ara estàs mirant el quadrant de la feina, ui, no podran entrar els torneros, ui, no podran entrar així, ui, i aquestes coses van passant, però bueno, tens que fer-ho, perquè vull dir, tots els morellans ens hem de sentir implicats en el sexeni d'una forma o d'altra.
tots. I si no malament, i si no es pot passar com la festa de Corpus, que està a punt de caramelo. És a dir, el sexeni o el fer més emmorella i el revisc el més emmorella, des d'anar als flors, des de participar el dia de l'entrar, cada un el paper que li toqui, potser no pot fer una cosa per dir, pues mira, me sent obligat a anar ahir, o me sent, faig falta, vaig ahir, pues, si no és malament, és malament. Però això t'he dit jo que content sí, és un honor, també dic, un honor. I pues, el que sí que tinc que dir és de que m'ha parat molta gent pel carrer. I m'ha donat una bona, bona, m'ha felicitat de cor. I jo ho agraeixo molt, he posat, però això després pues, pot agradar. Ui, segur que sí, ja ho veurem. Això sempre dic, ja ho veurem. No? Però sí que reconec, de que, i això és una cosa que m'ha motivat molt, de que la gent de Fejoig, que jo faig el pregó, i m'he sentit orgullós. M'he sentit orgullós de que la gent me pare pel carrer i me felicite de cor. I ho sé, quan tu fa de cor, ho sé, se nota. I això, de veritat, m'ha fet content. Carles Sangüesa és historiador, encara que he llegit que te vas decantar per història moderna. Contemporània. Contemporània, volia sí, dir. Sí, sí, quan vaig a València, pues, sí, m'embotimem molt el tema d'història. Jo ja era un crio que jo a casa teníem llibres de Segura Barreda, jo sempre anava aquests llibres pels mans. Bueno, i m'agradava llegir Segura Barreda, que per cert m'ho passava molt bé, me'n ria molt, eh? Hi havia capítols de Segura Barreda, que són divertidíssims. Vos hauràs de dir on estàs, perquè... Sí, encara que la gent no s'ho pas, no s'ho creix, no? És com el Quijote n'hi ha que saber-lo llegir. El Quijote n'hi ha que saber-lo llegir, perquè el Quijote jo sol, i me l'he llegit els meus tres vegades, però és que n'hi ha hagut de vegades i me descollonava de risa en coses de Quijote. Bueno, doncs un dia perquè anava neixent... No? I quan vaig a plegar allí, em motivava molt a l'època més contemporània, no? més actual de món de la història, no? I, per supost, les carreres són comuns fins que al final t'especialitzes, no? Jo vaig fer optar per història contemporània. Però, bueno, vull dir que la història del sexeni pot dir que de l'època moderna. L'època contemporània és a partir de la Revolució Francesa que va ser. Que he llegit a més que volies viure a Morella, volies treballar a Morella, ho has aconseguit. Sí. I treballar per Morella. Sí, sí, perquè la vida és... I ahir és veritat que ahir la ressenya que fan ahir al pregoner, te pot canviar per una crida de telèfon. És a dir, tu compres un temari d'història, te posa a casa, 5.000 folios davant, tema 1, vaig a començar i vaig a voluntat de preparar-me d'anar estudiant, pa, el futur, ja veurem què farem. I una crida de telèfon, Carlos, soc Toni, escolta, demà matí a les 9 a la presó. Home, què me dius? Sí, perquè anem a encetar una cosa, però si t'agrada, perquè faria bo que estaríem junts, no sé quantos. I vam encetar un projecte molt ambiciós en aquell temps, que era les escoles taller a tota Espanya, que va portar l'arquitecte i el dibuixant Peridis, i ens vam posar dins d'aquest món desconegut, 44 escoles taller tenia Espanya. Recordo la primera reunió que vam anar a Madrid, Toni i jo, aquí una sala, tots els directors que hi havia, i això m'ha embolicat un poc a quedar a Morella, perquè se van enllaçant. Però sempre he tingut voluntat de vindre a Morella. A mi m'ha agradat viure al meu poble, he estimat i estimo viure al meu poble, reconec les seues dificultats, però no me canvio cap ciutat, de cap capital, ni vamos, ni tarumba. Diem que Carlos és historiador, és el director de museus de Morella, és, a més, membre actiu d'una ONG que treballa per temes relacionats amb El Salvador, és també membre de la Junta de la Cofraria i participa en tot el que pot, com diem, per el seu poble. Però d'això en parlem després de la publicitat. Si acabeu de connectar amb Nord i no sabeu què és notícia avui, atents als titulars més destacats de la jornada. Avancen les obres de l'aparcament de l'Alameda. Esta zona de Morella veurà augmentat l'espai en 200 places. Aquesta setmana ha començat l'asfaltat de l'actuació que permetrà ampliar la zona de pàrquing per a residents i visitants. La nova zona d'aparcament podrà utilitzar-se ja al sexeni. Amb l'arribada del mes d'agost a Morella s'incrementarà el servei de recollida selectiva. Per tal de poder oferir un millor servei en aquestes dates, on la quantitat d'escombraries es pot arribar a multiplicar per 5 o per 6.
S'augmenta, per tant, la periodicitat del servei durant tot el mes d'agost, però sobretot durant els bous de Sant Roc i durant el sexenni. Tercer diàleg d'estiu del Centre d'Estudis dels Ports. En aquesta ocasió, el públic assistent ha pogut gaudir de la conversa de Manel Martí i Joaquim Dols al voltant del llibre escrit per Martí, Matilde Escuder, mestra llibertària i racionalista, Una història de vida. El conventet del Sol de Vila ja està a punt. Enguany han hagut de reduir-lo una mica respecte al sexenni passat degut a les obres que s'han fet al carrer de la Confraria durant aquests 6 anys i que els ha limitat l'espai disponible en uns 30 centímetres. Una altra curiositat és que el disseny d'aquest conventet, que per quart sexenni consecutiu l'ha fet l'artista Antoni Zurita, mescla enguany diferents estils artístics. Recorden que la informació de Nord Notícies s'actualitza de dilluns a divendres a les 2 del migdia. A punt de començar les festes de Morella, tornem al set d'entrevistes del nostre estiu. Bona nit de nou, Anna. Pues seguim així. Espero que el nostre convidat avui estigui a gust, perquè l'estem entretenint més rato, igual del que pensava en Carlos Sangüesa, el pregoner, que demà donarà inici a les festes dels Bous de Sant Roc. Encara que hem de dir que els que donen inici a les festes són els pelegrins, no? Sí, sí, sí. Aquesta dansa tan bonica, tan entranyable dels pelegrins, ja quan veus els pelegrins allà davant del Barrasco i la capelleta de Sant Roc, ja estàs dins l'ambient. Ja veus també les colles, com són, van com a pressec, per així, per allà, veus garrafes de vi, ja fa olor a carafals, ja fa olor a bous. I ja és la coetà que dic jo de l'inici de festes. Els pelegrins que no solen tindre pèls a la llengua, perquè no. Tot ho diuen planet i de forma suau, sí. Molt tendra, perquè són xiquets, però ho diuen. I un poc, jo els assemblo a tu, tampoc. També dius les coses ben sovint com són, no? Sí, jo, tots m'hi coneixen, jo no. Vull dir, sense alçar la veu, sense faltar respecte, per supost, a ningú, però sols n'hi ha que dir esclares. I més, jo a les meves filles sempre dic vergonya per anar a robar. Però per altres coses, per dir coses clares, per dir virteig, per dir no cap, absolutament. Per fer una xerrada per una causa, per escriure, que col·laboro molt en notícies, escrivint articles, no cap, vull dir que això és una cosa que, al contrari, sí que em sabria mal, vull dir, fer coses amagades, per ací, per allà, dir les coses a mitges, no se pot, jo no sóc aixina. Llavors, els pelegrins, dins de la seva innocència, dins d'això que diuen, el que s'escriuen, pues sí, diuen virtats com a tempos. Antes d'anar a la publicitat, has parlat un poquet d'aquesta festa del Corpus, que si no posem mans a l'obra, vamos, que està ferida, no sé si de mort, però molt ferida. Quina llàstima va donar este últim, en aquestes estampes d'apòstols que dius han quedat pel camí, perquè així no n'hi conto els que són. Doncs mira, en la primícia que m'escoltareu, però faig una menció al Corpus, faig una menció perquè certament és una de les festes més boniques, entranyables, i veus com se'n va, com se'n va, sí. I se'n va perquè no participem, i sí que hi ha gent a participar. Se poden fer canvis, és que vull dir, se pot fer el domingo de matí, adelante, se pot fer, però si no participem, si no nosaltres no som capaços de manejar-la, de participar, de viure la festa, doncs en terra anirà, però si això volem, això serà. Si això volem, això serà. Els sexenis, cuidao. Cuidao. Jo he estat treballant també en un llibre que, si Déu vol, se presentarà també este sexenni, sobre quasi els orígens del sexenni, que és un llibre del jurista, poeta i militar Gasulla d'Orsino. I nosaltres que volen el sexenni d'ara. Nosaltres tenim un concepte de sexenni de generacions, és a dir, han vist una sèrie de fotografies molt boniques del Xiu Pasqual, sabem com són, han llegit alguna cosa, però molt recent, de les danses són la Silva de Neu. Jo pot ser que també tenia un desconeixement, els danses mitjavals, no sé quantos. Mentira podrida. Vull dir, els carrers no són com ara. Què tenien que estar donant els carrers? No estan com ara. Però ja que s'han conegut a Xina, ja que s'ha fet a Xina, ja que molts danys s'ha hagut a Xina, quan comença a néixer paper rissat, quan comença a fer aquests adornos meravellosos dels carrers, que a poc a poc van ser més bonicos, a poc a poc, primer eren molt senzills, molt naturals, que n'hi ha ple d'un punt que no saps qui serà i l'any que ve tan bonic que és, que l'any que ve no saps què se farà i se fa una meravella. Però també hi ha coses que han desaparegut. També hi ha coses que han desaparegut. I això és el fotut, que no ha passat res. Quan deixen de fer saltars, quan deixen d'adornar-se trossos de carrer, quan hi ha carrers que ja no s'adornen perquè no se poden, perquè no hi ha gent, quan hi ha carrers que deixen només flors naturals, no perquè no s'ha fet antes, sinó perquè no poden fer res més.
Això és una alarma grossa de que si no ens posem les piles, també és un problema molt greu que va llegar a la població. En Morellà va tindre un moment més alt, més de 7.000 persones, ara són poc més de 2.000. És inevitable, i jo crec que no sols així, sinó que el món rural s'ha fet tard en moltes coses. I quan no hi ha població, doncs la gent no pot treballar. I la gent major, en tota la seva saviesa, va morir llei de vida. I la gent jove no s'agarra com tindria que agarrar-se. Ni les festes del Corpus, ni el sexeni, i això se nota. Jo vaig viure les festes dels carrers de Menudet. I de Menudet i sempre allà anant i marejant, no sé quantos, però ho vivíem. I vam anar pujant, i vam anar vivint. Claro, me pots dir, n'hi havia tele, doncs bueno, llavors va començar la tele. I després ja no n'hi havia amb banques d'eixes de whatsapps i totes aquestes coses que jo no sé ni com van. Pues, tot lleva molt de temps. Tot lleva temps. Tot lleva temps. I això, pues, bueno, pues, què fa? Que un dia o altre, jo espero no veure-ho, pues, o canvien, que també hi podria ser uns sexants diferents, i canvien, o tal com ho veiem ara, desapareixerà. És membre també, Carlos, de la Junta de la Cofraria de les Vestes. Hem de dir que també hem perdut alguna processó a Setmana Santa, però en els darrers anys s'ha pogut revitalitzar un poc aquesta cofraria i la de Dijous Sant, no? Sí, això va ser una reunió, recordo, molt dolorosa, en què vivíem amb el Miguel, estava de capellà Ricardo, i va fer una junta extraordinària, que vam acudir 20 i tants només, i el punt únic que tractava era la professora del Diumenge de Rams, perquè és la Risa. Inclús hi havia banda municipal, inclús allò així a les 5 de la tarda en un sol de justícia, 10 o 12 cofrares, que allò dona pena. I se va decidir sacrificant el del Diumenge de Rams, reintentant el reviscolar i posar en valor les altres cofrades del Dijous i el Divendres. N'hi ha que dir que s'ha lograt. N'hi ha que dir que l'escofradia ha tirat cap avant, la gent està contenta ara de voler eixir de Corolla, volen eixir tots els misteris, jo estic content, vull dir que un gran de més, estic ahir, però sí que posem una carta que enviem, si posem una postaleta que no sé quantos, mos preocupem un poc dels cofrares. Vull dir, potser no vol res més la gent, sinó que estigues, i que ve que és que algú pues, està detrás i intenta que això que és nostre, que és molt nostre, perquè tots els professors i aquestes coses, pues que és que de moment estic content i de moment funciona. Però, com diria també el senyor, recordat també el meu Serafín, que han perdut uns llençols, han perdut uns llençols. Bueno, però n'hem anat a guanyar alguna puntilla, va, diu-m'ho aixina, perquè de fa uns anys que va ser també la festa de Sant Antoni, a vegades no té majoral, ben sovint no té majoral, però també ha guanyat, tu també eres part d'aquesta festa, d'aquesta celebració, i no sé si posar en un compromís perquè s'està restaurant la Porta dels Apòstols. Sí. Jo suposo que quan estigui restaurada no se podrà fer foguera al plaça de l'Església. Això, no sé si ho han pensat, si ja s'ha dit, si s'ha cavilat, què passarà, canviarà molt la festa o...? És difícil. No. Jo avui he estat allà a la porta, avui he estat allà i s'està fent un treball de restauració magnífic. Per supost, és una part, em està parlant en una de les persones que està portant el projecte, però serà molt més llarg el procés, ara desmuntaran per la festa del sexeni, tornaran després a posar la vestida, seguirem treballant. Doncs això conté, com a exemple, només que la restauració de la porta de Santiago de Compostela, del Pòrtico de la Glòria, ha durat 10 anys, i 10 anys, però espera't, perquè va estar 20 anys treballant, o si seran mesos, però el que no pot ser és que després, quan no està fàcil, sinó els que vindran després, que es faci una foguera allí tan gran que això ferix, a la pedra, ferix a la policromia, ferix a tot el que se restaurarà. Jo, que sou de la festa de Sant Antoni, que és un majoral, que m'agrada, per supost, me pareixeria una barbaritat que es feia allí la foguera. Què pot passar? No ho sé, se pot fer una altra posició? Sí. Perquè mos comentaven l'altre dia que antes se feia a Sant Miquel, a vegades. No recordo, però mos ho diuen. És un poc el que vos diuen antes dels sexenis, les coses canvien. Els bous també, quan estic llegint aquest llibre que té de Casulleu, si no se feien a Sant Miquel, o al Pla d'Estudi, i no se feien a la plaça. Oh, sempre a la plaça, sempre ho hem vist tot. Hi ha paraules que són sempre i mai no se poden dir sempre. Sempre. No, mai. S'ha fet tota la vida. Tota la vida. Tota la teua vida. Tota la vida, què? Vull dir que no. Per supost. Entonces, vull dir que se poden canviar les coses. Se poden canviar les coses. El marc immillorable de la Porta dels Apòstols és immillorable. Jo és que allí
estic veient ara Mont Germà de Morondo, Arroyo, Pedia Tentadora, ara estic mirant-los i estic disfrutant de vore'ls ara mateix en aquests moments, però reconec de que no pot ser una cosa. És que, a veure, tu no que pinta la porta de sa casa, i la pinta de quan, i dius, no, però l'any que ve farem una fotografia davant. Home, que l'he pintat, te diria, no? Te diria tot el motiu del món. Home, l'he posat arreglat, no m'has fet una foca davant de casa. Ah, sí, és tradició. Home, a veure, estem jugant en patrimoni de tots. Se pot fer la vida? Sí. Se pot fer la vida? No. Tenim un calendari d'activitats anual que, bueno, com tu dius, hem anat perdent alguns llençols, però bueno, és prou completeta. Quan se perd una festa, mos deia l'altre dia, José Vicente, el que parlàvem, detrás van més coses, se perd la música, per exemple, què més se perd? Se perd, la música és un dels elements que és, però se perd eixa festa que porta molts anys, que hi havia gent que l'estava fent en tot el carinyo, en tot el convoi, dir-li gremis, dir-li cofradies, dir-li sentiments, per menuda que paixi, per menuda, pues jo que sé, la de Santa Llúcia, que se n'anava a l'ermita de Santa Llúcia, en els quintos, però no en borratxos, sinó sí, perquè últimament allò se va tindre que acabar, perquè no podia ser. Quan eixia, recordo, per exemple, podia eixir Sant Isidre, no? els masovers, quan eixia Sant Josep, amb els ferrers, tot s'ha perdut. Entonces, jo veig detrás pues, il·lusió i sentiments de gent que vivien una festa pròpia i que tenien il·lusió en fer-la. Era un dia de festa també per ells. Ara hi ha tantes festes que són un poc alienes. Avui mateix estava escoltant a la tele que el dia 20 de setembre se farà el dia de la paella a nivell mundial, no sé, per l'amor de Déu. I d'aquí és que ens inventem el que no està inventat. I això sí, com hi ha tants de mitges, però el poble té que mantenir aquestes coses. Les festes són una cosa de poble, inclús de poble, i després de poble de comunitats més xicotetes i més tancades. Gent està en el barri Sant Miquel, en el barri Sant Joan. Al carrer la Mare de Déu se feien també baquetes. Al Roser se feien baquetes, recorda, no? Roser, vull dir, i coses que se van perdent. Algunes tenen motiu. Algunes, repetis, molt té que veure a la gent, a l'abandona de la gent, que la gent se'n va anant. Però això també parla la llengua, matar la llengua vol dir matar altres moltes coses, tradicions, cultura, doncs un poc matar festes, és el mateix, és perdre un poc la nostra història. Molts de llençols, jo ho dius, Serafín, ja, sí. Que hem anat perdent. I ja no anem, doncs, bueno, a aquestes tradicions, a lligades, a aquest cicle agrari que tu també coneixes, sí, també, sí. Perquè també l'has anat investigant, sí, i juntament, sí, en el, sí, llibre de primer el terme municipal de Morella i després els ports en Serafín Gamundí, després tu sol o el cicle, sí, tradicional agrari, tant de ressò han tingut, tant que a alguns m'ho resulta ja del tot impossible aconseguir que passi. Sí, jo del llibre que estic molt orgullós, el terme dels masos, primer, i també ho dic al pregó. Primer perquè era un món que desconeixia. Jo estava estudiant quart de carrera i una de les especialitats hi havia el món agrari. Jo recordo Teudo Moncosí, Serafín, com s'ha mirat això de les denes, jo sabia en boca, però no. Entonces, me va valer inclús molt per aquesta assignatura. I després vaig donar-me compte que era un món que desconeixia i que volia conèixer. Entonces, el senyor Serafín me va invitar a participar en un projecte, un ambiciós projecte, que se va fer, se volia fer per números a la revista de Vallivana, però que allò portava en marxa i que volia ser una futura publicació. Un cositeu dos, Setmana de Morella, mos han quedat el senyor Serafín i jo, mano a mano. I mos ha costat set anys. Però, ja que jo estic molt content, sobretot de que hi va néixer una amistat, i va néixer un reconeixement del senyor Serafín, agraït per tota la vida, pel que m'ha ensenyat, pel que vaig disfrutar amb ell, per les portes que m'hi va obrir, per la gent que com vaig conèixer ell, per aquest món que desconeixia dels masos, que a mi m'hi va donar una apertura, que no sols era la Morella tancada i el Morella que va dins, sinó que tan Morella és el del mas de, jo què sé, de Peteix o el que vulguis, que el de la plaça, ell mateix, tot, absolutament. Però que en un món, ja vaig dir més o menys aquest dint, no, que aquí s'ha mort, no ningú, mas o bé, se die, Entonces vull dir que això me va descobrir molt. I aquesta publicació, que es va fer una tirada de 3.000, pues se va agotar. Jo recordo que firmàvem, se va publicar un 27 de desembre, se va presentar, i per això a la impremta de Fidel, també bon amic, bueno, pues allí ens passem matins firmant dedicatòries, senyor Serafín i jo, i per això el regal que se va fer.
va faltar el senyor Serafín, jo tenia coses pel cap d'aquest xicot de llibre que vaig un poc a la seva memòria. Era més de treballs agraris. I nosaltres un gran llibre, ple d'anècdotes. Fa molt poc que va venir un escriptor, un novel·lista, i vam anar a la biblioteca que està fent una novel·la sobre la Pardala, la primícia. Mira! Sí, i li vaig, vam estar molt de rato, vam pujar a Castell, vam estar molt de rato, i li vaig dir un poc el que havia escrit, i aquest llibre se li va quedar gravat i se va quedar emocionat d'un treball de Xina com un treball de camp tan important. Així en esta casa se n'enriuen de mi perquè jo el tinc a... bueno, com la Bíblia, sí, jo sí. Si n'hi ha que consultar alguna cosa... A més, és que jo ara recordo moltes anècdotes, bueno, que és una aventura que ens va passar als dos. Però te dones compte, llegir-lo també, que sí, que no. Més que un llençol és tot això val, que hem perdut, perquè... Pel terme és veritat, la derogativa, és que n'hi havia. Moltes, com tu dius, també se van acabar per les desmadres que van hi haver. Sí. La de Fons, sí. La de Peirons, la de sí. Cites, sí. La solidaritat en sí. Això, quan un estava mal, que l'altre li ajudava sí. De mas a mas. Sí. Bueno, és un poc la que envoltes a la vegada. És la despoblació. Donem-nos compte que el terme municipal de Morella és quasi tan gran com el principal d'Andorra. Quasi tan gran, quasi. Un poquet, el principal d'Andorra, però de densitat de població, no sé si allò pot tindre 80.000 habitants. Estem fent una d'això, 80.000 habitants, i així som 7.000. Tot el terme, vull dir, la densitat és el 0, no sé quan, és la Lapònia, no? És allò que diuen, pues clar que hem de perdre coses. Per això si ens quedem, i és que tenim voluntat, pues hem d'intentar, pues d'aguantar el que sigui. I altre que no, també, pues bueno, encara que sigui, guardar-ho a la nostra memòria claro. I contar-ho. O que quede, o que no quede, jo ara em mateix en este llibre que esperem que es pugui i que sí que estigui per la fecha que se tingui. Però què vol dir esperem? Encara no està acabat està, o què? Perquè estem ahí. Ja, eh? ja, però vull dir que bueno, és una història també, no? Vull dir, està imprenta. Entonces, en agost no sols a ser Morella, sinó a tot arreu, xiquet, les coses. Bueno, vull dir perquè quedarà. Josep Alanyà, que és un savi, que li dic jo, és un savi, és veritat que sí, pues ell diu, els cotxes paren, i jo també soc partidari, els cotxes molt bonics, però pop, i està la goeta, però el llibre quede, l'escrit quede. Inclús hi ha un dit musulmà que no recordo ara, però és, no sé, el camí, el llibre, vull dir, ahí queden ahí, no? Queden. Entonces, l'escriptura quede, vull dir que el senyor Serafín mos ha anat, jo me n'aniré, tots me n'anirem, però el que quede està ahí. Ara hi ha més millors, no? Però l'escriptura, la pluma, això és una cosa que queda ahí, entonces, bueno, sempre estarà ahí. Carlos, no hemos avanzado, que es lo que demà mos dirá el prego de festes, pero hemos ha contat moltes coses. Mos ha dit que no plorarem, pero vamos, que tampoc esperem una xirinola. No, jo vull dir que tots... Una cosa, quan tots me felicitaven certament, tots me diuen, oh, és que el de Toni va ser preciós, i jo ho reconec. Però diuen, no puc fer com el de Toni, no puc fer-lo. No soc músic. Cada dos com és, cada dos com... No mos fotré mal riure, ni... Però tampoc penso fer plorar ningú, això ho tinc clar. Vull dir, tinc els pines fonamentals per mi en el tema este del pregó, que és Morella i la Mare de Vallivana. En tot el que representen, la Mare de Vallivana com allò d'una imatge sagrada, sí, però és el que representa la Mare de Vallivana o el que tindria que representar la Mare de Vallivana pels morellans. Aquesta imatge xicoteta, de 14 centímetres, de fang, això. Després va la vestimenta, després la coronació, tot això són vestimentes barroques que se donen, però és una imatge de fang de 14 centímetres. Una senzillesa més no pot ser. Això és la Mare de Vallivana. Sí, però mira, això, sí. És l'única que de tant en tant ajunti a tots, sí, d'una manera claro, o d'altra. Claro, però això és... Per això t'he dit jo, em diu, bueno, me'n recordo la Mare de Vallivana. Com no m'han recordat la Mare de Vallivana? Si és per el que se fa. Si no, no té sentit. Ah, jo, és que posa... No, és que a mi la Mare de Vallivana, si l'Eglésia... Deixa estar d'Eglésia, la Mare de Vallivana. Vull dir que és el que representa detrás. Entonces, Morella i la Mare de Vallivana... I la història i el patrimoni i com no la festa és un poc el que va passat el pregó que demà farà. Nosaltres allà estarem, el seguirem i espero que també puguem per a les persones que no poden anar seguir-lo directe, en directe per este mateix canal, per la nostra tele, que per algo també estem així, no? Per portar aquells que no poden fer festa, aquells que no poden anar al puesto, tot el que passa al poble a través de la nostra tele. Moltes gràcies per haver vingut, bona nit i bones festes. A vosaltres m'ho agraït.
Moltes gràcies, Anna. Recordar-los que, com cada any, i si res no ho impedís, ací a Nord podran veure el pregó en directe des d'uns minuts abans que comence a les 9 de la nit. Anem a publicitat i tornem de seguida. Quan tornem tindrem la presentació del Sexenni a Tortosa. Les festes més emblemàtiques de Morella s'estan donant a conèixer a localitats properes, com ja es va fer l'any passat en l'anunci i com també sol fer cada 6 anys amb el Sexenni. Aquesta setmana ha sigut Tortosa qui ha conegut de primera mà què és això del Sexenni. El treball del paper al carrer de la Mare de Déu. Al mes de maig vam visitar el seu taller, que tenen al mateix carrer, i del que vam veure podem contar que el carrer té tapís de paper arrissat, però també molta fulleta, que és el que estaven fent en aquell moment. A hores d'ara ja deu estar tot llest i esperant a que arribi el dia de la muntar. Ho recordarem en el temps de la següent notícia. El Sexenni de Morella es caracteritza per diverses raons que el converteixen en una festa extraordinària que celebra cada 6 anys. D'aquesta manera, el Sexenni compta amb diferents danses i quadres bíblics, els quals pertanyen a cadascun dels gremis i que composen el retaule dels 9 dies de Sexenni. D'aquesta manera, els torneros, argioficis, llauradors, teixidors, gitanetes, la corronquina i la jota de Morella són les danses participants. A més, el carro triomfant, el quadre d'heroïnes bíbliques, les santetes i les miraverges són els elements que completen els retaules. D'altra banda, els principals carrers de Morella, per on transcorre el retaule i la processó general, es decoren amb ornaments elaborats amb diferents tècniques de plegar i treballar el paper de seda. Així, destaquen els tapissos de paper arrissat. Cal explicar que antigament els guarniments eren florals, compostos per plantes aromàtiques, pètals i enramaes, però a poc van evolucionar en tapissos, composicions mestres de paper de seda arrissat. Morella ha previst una gran quantitat de visitants durant els 10 dies que dura el Sexenni. Així, la ciutat comptarà amb diversos aparcaments per a donar cabuda a tots els vehicles durant aquestes festes. Estos pàrquings estan recolzats per un servei d'autobús que realitzarà viatges constants fins a la ciutat i de tornada fins a l'aparcament per a facilitar l'accés a Morella i que tots i totes puguen gaudir del 54 Sexenni, de les seues danses, quadres bíblics i carrers decorats amb paper de seda. Totes aquestes dades que els hem donat, que a finals de juliol es presentava al Canyís, s'ha donat a conèixer aquesta setmana a Tortosa. Morella atura el temps i la seva història cada 6 anys per celebrar el Sexenni, festivitat per donar la benvinguda a la Verge de Vallivana. Un cop més s'emplenaran els seus carrers de tradició, cultura i festa per transportar-nos al segle XVII. A més, serà la primera vegada en la història que celebrem el Sexenni en dues declaracions molt importants. Una d'elles és la declaració de Festa d'Interès Turístic Nacional que vam rebre l'any 2012 i l'altra és la declaració de bé d'interès cultural immaterial que vam rebre
ara fa un parell d'anys. Per tant, aquestes dues declaracions ja demostren de la importància tant turística com patrimonial que tenen aquestes festes. Aquest any es celebra la 54a edició, que tindrà lloc del 18 al 27 d'agost, on es podran gaudir de les famoses danses dels torneros, les carrosses, el confeti i, sobretot, de molts de colors. Les veïnes i veïns de Morella decoren els carrers d'una manera espectacular amb diferents tècniques de plegar i treballar el paper de seda. Els carrers decorats són els que veuran passar la verge i retaules. A banda, tenim els carrers. Tots els carrers de Morella, per on transcorre aquest retaule, les processons, s'adornen de milers i milers de quilòmetres de paper de seda, com ara. Les obres que guarneixen de colors i art dels seus carrers s'han estat preparant durant un any per poder rebre tots els visitants, que en l'edició anterior se'n va registrar 150.000. Morella obrirà les seves portes per totes aquelles persones que no es vulguin perdre l'oportunitat de conèixer i viure la seva història. És el carrer que rep el nom de la patrona i un dels més llargs de Morella. Els mateixos veïns expliquen que el carrer paral·lel a aquest, per la part de baix, es correspon a quatre trams diferents, mentre que al carrer Verge de Vallivana el mateix tros el fan els mateixos veïns amb una mateixa temàtica. No ens expliquen què veurem, però sí ens donen alguna pista. Han reciclat algun material del sexenni anterior i el dia que vam anar a visitar-los al taller que tenen al mateix carrer i va ser al mes de maig, estàvem fent molta fulleta. Amb aquestes imatges es deixem. Tornem dilluns. Bona nit. Este carrer que abans es va cridar de Santa Maria és un dels més planets i bonics del poble. És el carrer Mare de Déu de Vallivana i és també un dels més llargs. Els veïns d'aquest tram de Morella, per on passa absolutament tot en desembocar al placet de l'església, fa molts mesos que treballen i ara veuen la recta final de les flors. Però com hi ha hagut molt bon rotllo i hem estat molt a gust, pues les coses se fan molt, molt curtes quan s'està bé. Però hi ha molts metres per entapissar. Així no compten per metres, compten per armassons i en són més d'un centenar. Tenim 102 armassons i els metres, pues, no sé, quants metres poden haver? Com quatre carrers de baix? Pues, com quatre carrers, perquè correspon a Colomer, a la plaça, a Sant Roc i a l'Electra. Tampoc són massa gent, perquè moltes cases estan tancades a l'hivern. Altres tenen façanes molt grans perquè són palaus o convents. El problema que tenim en aquest carrer és que hi ha moltes cases tancades. I, clar, igual hi ha 14 cases tancades. I tots ens hem de preparar per fer-ho tot. Ja van. Almenys enguany no s'han hagut de moure del veïnat per a trobar un lloquet per treballar cada nit. La casa de la parròquia els ha servit de taller. Gràcies al mossèn que ens ha fet el favor de venir de alquilar-nos este, bueno, que li alquilarem nosaltres el local, i hem estat de categoria, perquè si no ens hagués tocat anar al col·legi, que allò pues, no hi ha condicions. Els homes se n'han tingut que anar forçosament, perquè sent dos armassons no caben així, i se n'han tingut que anar al col·legi. Però, bueno, nosaltres hem estat de cine. Per a fer el disseny, tampoc han marxat lluny una veïna, Marta Vinyeta, que ja fa sexenis que proposa la decoració, ha sigut enguany també la que ha dibuixat el disseny, un disseny molt alegre, molt animat, que de segur quedarà molt bé. Un disseny molt modern, molt alegre i, bueno, costoset, que no te penses que no hem treballat. Així hi ha fulleta, hi ha de tot, menos caragolillo. Este és un dels pocs carrers que recicla. La fusta d'armassons del sexenni passat s'aprofitarà per a l'esquelet d'enguany. Bueno, hem reciclat bastant. El carrer de la Mare de Déu sempre hem tingut aquest costum, perquè és un carrer molt llarg i no ens podem permetir el lujo de comprar moltes coses. Entonces, ens agrada reciclar i aprofitar les coses. Mentre les dones continuen treballant en diverses peces del motiu, els homes es troben acabant la fusteria que falta al vell col·legi, on guarden les peces acabades a l'espera del dia de la muntà. Probablement aquest dia en seran més per a vestir el carrer i no sobraran mans perquè la feina no s'allargui massa. Ja tenen ganes de veure com queda tot posat, perquè ara com ara és un trencaclosques que cal imaginar. Els joves poc a poquet van incorporant-se i d'ells dependrà que aquest art i compromís tingui continuïtat. Jo no voldria que s'acabara. Si s'acabarà, no ho sé. Està en la mà de joves que tu dius antes que se tinguin que incorporar ja així. Perquè si no, s'acabarà. Tallar, plegar, arrissar i entapissar. I si és fulleta, tenir traça per a voltar el drap correctament per a que es quede la forma. Si es fa gust, no resulta pesat. I a més, ens trau de la rutina d'un any normal. És un any especial i és un any que tenim que treballar tots per la Mare de Déu, que és la nostra mare. I tenim que
apoyar l'ombro i tirar per avant. I a més és que no és un treball molt forçós, és un treball distret. Ens reunim tots els veïns cada 6 anys, que volem més. Si és de tertúlies fan falta. Perquè si no és tele, al final tanta tele ja no saps.